El Departament de Salut ha començat la vacunació de grip i Covid-19 als grups de risc o als que tenen major probabilitat de transmetre-les. Des de finals del mes de setembre, la immunització va començar a les residències de gent gran, les residències de persones amb discapacitat, així com altres persones institucionalitzades, i ara ja s'ha obert a la resta de la població vulnerable. Es poden vacunar totes aquelles persones de risc, xiquets de menys de 59 mesos, majors de 60 anys i professionals sanitaris o de l'ensenyament, entre altres. Cada any ens agrada, des del departament, insistir i enfatitzar la importància d'aquestes vacunes. Com bé sabeu, són vacunes que són segures i que són efectives. Quan diem efectives vol dir que les vacunes per si no disminueixen la probabilitat que ens infectem per aquests virus respiratoris, però que sí que fan que la gravetat de la malaltia sigui molt més lleu. Des de Salut posen èmfasi en la vacunació dels professionals. A més, l'objectiu és aconseguir la immunitat de grup. M'agradaria insistir sobre també amb la vacunació dels professionals. Els professionals sou la porta d'entrada de la malaltia i sou la peça angular del sistema. Si vosaltres us poseu malalts, el sistema trontollarà. Pel bé comú, perquè hem de saber que ja es va explicar molt bé a l'època del Covid, no? Que intentàvem fer la immunitat de rebanyo, que diem. Si hi ha un percentatge molt elevat de gent que està vacunada, evitarem la propagació de la malaltia. Si no arribem a aquest percentatge és quan tenim aquells pics tan grans de grip, d'malaltia. Per demanar cita per vacunar-se es pot fer a través de La Meva Salut o al CAP, sigui per telèfon o de forma presencial. L'any passat, les Terres de l'Ebre va ser el territori de Catalunya amb el millor percentatge de vacunació.